Vull saber la diferència que hi ha entre els alumnes que fan la línia en valencià, i el que és això, i els altres. La diferència és que quan eres molt petit els teus pares ja elegeixen si tu vols anar a la línia o no, i des d'aquest moment tu fas quasi totes les assignatures, te les donen en la llengua valenciana, totes, matemàtiques, ciències, tot. Fins a l'institut, que tornes a elegir si vols continuar a la línia o no, i sempre totes les assignatures són en valencià. I els que han elegit castellà les tenen en castellà. Sí, en l'institut, quan el percentatge de gent que fan la línia en valencià, tot en valencià, i la part dels alumnes que fan també, suposa, valencià i castellà. En l'institut, no ho sé, però més o menys és la meitat, o la meitat en valencià i la meitat en castellà. I en el col·legi sí que recorde que en cada curs hi havia 3 classes, i 2 eren en valencià i una en castellà. Gràcies. Acabat.